Hola, soy Lucía Mosero Bravo y vaig a quart d'ESO a l'IES Parearques de Cocentaina. Yo soy María Vicente Ribes y vaig a tercer d'ESO de l'IES Parearques de Cocentaina. A mi em diuen Chema Mohamed Adelir y vaig a tercer d'ESO de l'IES Parearques de Cocentaina. L'experiment que anem a fer consisteix en veure quin de tres materials és més aïllant o menys. Un dels materials és la sorra. Un dels altres tres materials que anem a estudiar és el suro blanc. I l'últim material que anem a estudiar és el aïllant de paret domèstic. El que anem a fer és veure com es refreda aigua calenta a l'interior de tubs d'assaig. Cada tub estarà recobert per un material distint. I veurem quin es refreda més i quin menys. Així tenim el suro blanc i així un tub d'assaig. Clavarem el tub d'assaig dins i després ficarem un termòmetre que no toqui a les parets i després ficarem l'aigua. En aquests dos casos hem fet el mateix, hem agafat un tub d'assaig i l'hem recobert amb aïllant de paret i així hem agafat un tub d'assaig i l'hem enterrat amb sorra. Així tenim un tub que no està recobert amb cap aïllant i per a tindre-lo de referència com un tub testigo. Els tubs tenen a l'interior uns sensors de temperatura que estan connectats a l'ordinador que es projectaran una gràfica en temps i en temperatura. Aquesta és la nostra hipòtesi de la gràfica. Nosaltres pensem que el que menys tardarà a baixar serà l'aïllant de paret, després anirà el suro blanc, i a continuació anirà el que contra sorra i després el que no té res. Podem posar aigua calenta a la mateixa temperatura i al mateix temps en els quatre tubs d'assaig. I com ho fem? Ho fem en quatre xiringuilles que tindran l'aigua i les abocarem al mateix temps en els diferents tubs. Així tenim la gràfica amb les solucions que hem obtingut i així la nostra hipòtesi que hem fet de la gràfica. I podem observar que en la nostra hipòtesi hem acertat en que l'aïllant de paret i el suro blanc són els que més aïllen. Però el que no hem acertat és que el suro blanc aïlla més que l'aïllant de paret. Però una cosa molt curiosa és que en la gràfica podem veure que la sorra, que és el del color verd, aïlla menys que el que no té quasi res. I en la nostra hipòtesi vam dir tot el contrari.